Hola, què tal estan? Terra molt polític. Com bé saben, s'ha produït al llarg d'aquests últims dies, així en la nostra comarca, en Gandia en concret, després de l'eixida de Diana Monant, la nostra alcaldessa, cap a Madrid. Com ho saben també, com a nova ministra de Ciència i e Innovació. La conseqüència directa, evidentment, ha sigut un nou alcalde a la nostra ciutat. Parlem de José Manuel Prieto, un jove però veterà polític a la nostra ciutat. José, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Enhorabona. Moltes gràcies. Evides, molt gràcies. de treball a partir d'ara, no, José? Immens, però treballarem sense hores. Més fins i tot del que ho hem estat fent fins ara, sí. Senyor Prieto, eh, quan, en quines circumstàncies s'assabenta vostè que va ser el nou alcalde de, de Gandia? Dissabte, a les 12 i mitja del migdia, rep una telefonada de l'alcaldessa. Jo m'estava preparant per a celebrar un matrimoni civil, m'estava posant la corbata, i no vaig poder ni acabar de posar-me la corbata perquè la comunicació va ser després de fer-li-la als seus pares i uns minuts abans que hi sirà filtrada la notícia que anava a ser nomenada ministra de Ciència perquè ja la, la comunicació definitiva l'havia rebuda eh, tan sols una hora abans. Mm -hmm. Evidentment, també la seva família eh, entenc que va tindre una sorpresa igual que la de, de vostè. Com ha rebut eh, aquesta qüestió? Bé, la família està contenta, està lògicament eh, mirant per mi perquè al final... Eh, un canvi de responsabilitat també comporta un canvi en, en la rutina de la vida i això sempre és un, un cert trasbals que se supera molt fàcilment. Eh, jo vaig pensar, eh, evidentment, en telefonar a ma mare rapidíssimament perquè no s'enterarà per cap lloc que no fora per mi, sobretot de la marxa de, de, de Diana, de l'alcaldessa, com a ministra. I això és el que vaig poder fer en els primers minuts, abans de casar, que era el, el que havia de fer imperativament el dissabte a la una del migdia. O sigui que va arribar a casar a aquestes persones. Vaig arribar a casar, sí. Espero que estiguen feliçment casats i que la vigència d'aquesta duració matrimonial no depenga del meu estat d'ànim en aquell moment. 32 anys estan en Viguent, tu es convertís, José, en l'alcalde més jove que ha tingut la nostra ciutat. Sí, és una immensa responsabilitat. Per a mi és un, un honor. L'honor major de qualsevol ciutadà de Gandia és ser alcalde de la seva ciutat. Jo no, no tenia ni en l'imaginari fa 48 hores que jo podria arribar a ocupar esta responsabilitat, però vaig a treballar com sé, eh, sense hores com fins ara amb tota la nostra capacitat i un poquet més i sense dubte a més dignificació del que significa la màxima responsabilitat i la màxima autoritat de la ciutat que és eh, sempre velant per l'interès general. No hi ha un interès de Sigla, hi ha un interès eh, compartit d'un govern que té un, una sèrie de gestions i de resultats que van a començar a fructificar i sense dubte un govern que té el rum traçat i això és el més important que la ciutadania sàpiga, que amb nosaltres hi ha un rumb traçat, hi ha una certesa i sobretot hi ha una capacitat d'escolta i d'empatia que va ser imprescindible en aquest temps tan difícil, ho vaig dir en el discurs d'investidura. Ens ve un moment molt complicat, ja el tenim damunt, eh, després d'un escenari postpandèmia, i ahir han d'estar tots els esforços del govern, que no, és, que no ens quede ningú per escoltar, que no ens quede ningú per xafar, ningú districte o carrer que tocar, i ningú ciutadà per vore, perquè tots els problemes de cada ciutadà de Gandia ja els vull dir als nostres ciutadans que van a ser els meus. Senyor Prieto, abans d'anar-se'n a Madrid, quin consell li va donar Diana Morán com a alcaldessa encara? Eh, el que em va dir l'alcaldessa va ser que jo fora com fins ara ho havia sigut. Eh, crec que hem demostrat estos anys que cap responsabilitat ens ha canviat, ni el caràcter ni la forma de fer les coses. Al contrari, el que hem de fer és redoblar aquesta proximitat i aquesta capacitat d'escolta activa, perquè ahir ens va no solament el crèdit d'un govern, el crèdit d'una institució. Les institucions perduren els governs i jo estic convençut que nosaltres sabrem desenvolupar la nostra responsabilitat amb el màxim encert amb el màxim de les nostres capacitats, perquè Gandia, eh, ho vam dir també eh, diumenge, té capital i té lideratge. L'hem de continuar exercint, com fins ara, i un poquet més, perquè en aquesta fase de la pandèmia necessitem eh, ser eixe -se abraç generós a la resta de pobles com a capital orgullosa de les comarques centrals, però sobretot com a referència d'inversions, de projectes i de totes les capacitats del talent dels nostres ciutadans. Senyor Preto, vostè era un regidor que portava un gran nombre de, de delegacions, d'àrees, de, de àrees. evidentment no només les seues, sinó que suposa que estarà preparant un canvi important des d'aquest equip de, de govern. Podria resumir quins són els principals tres que va implementar a partir d'ara d'aquest nou govern? Bueno, al llarg d'esta setmana, efectivament, repartiré les delegacions que jo tenia, també les que ostentava l'alcaldessa Diana Morant. Eh, ella sabeu que tenia la responsabilitat de Smart City i els projectes europeus. Aquesta eh, setmana repartirem aquestes responsabilitats entre els membres de l'equip de govern, també en la nova regidora, perquè finalment s'incorpora la persona que ocupava el número 13 de la llista electoral, Inma Rodríguez. Eh, jo vull agrair a Fede Bosca, que era el número 12, aquesta implicació. Eh, M'ha dit que està en una altra etapa vital i a més li tinc un afecte i una estima infinita i respecte a això, i també Imma haurà de tindre responsabilitats de govern com a nova regidora. M'agradaria que això estigués clar ja esta setmana. Ja està la nova Junta de Govern nomenada, amb el, eh, la incorporació de Miguel Ángel Picornei com a tinent d'alcalde. I amb eixa novetat i les properes que jo puc anunciar abans de final de setmana, el que hem fet és que eixa interinitat dura el menys possible. Que hi hagi una interinitat que hagi durat tan sols unes hores, per a que hi ha ditxous i sobretot a l'inici de la setmana que ve la maquinària estiga a ple rendiment. Senyor Pedro, però el que està dient, l'actual equip de govern eh, que va constituir eh, Diana Morán i xegrós es manté, o sigui, sea, urbanisme tindrà eh, el senyor Alandete, es, uh -huh. la qüestió de compromís continua exactament igual en les seues delegacions. Sí. Quins van ser aquests canvis? Sí, que... jo diumenge de vesprada mateix em vaig assentar amb el, amb el vicealcalde, amb el portaveu de compromís més gran d'IA Unida, ja li vaig dir que no anava a tocar la estructura del govern, jo crec que ja tindrem temps d'anar avaluant, perquè el govern és una avaluació permanent de tots els objectius, de mirar quins no s'estan acomplint, quines delegacions van millor, quines pitjor, però no estem en aquesta fase. El que anem a fer és un repartiment de les delegacions que jo tenia, una reestructuració que, evidentment, implicarà que els regidors hauran d'assumir més responsabilitat perquè a les que ja tenen doncs, hauran d'afegir algunes de les que jo ostentava i ocupava i alguns càrrecs de representació que jo tenia i que ara haurem de suplir. Eh, això s'ha de fer de manera immediata. No vull que aquesta interinitat dure més d'uns dies, més del necessari, més de l'estrictament necessari i sense dubte farem la primera junta de govern complint els, els terminis legals entre el plenari i la primera possibilitat de celebrar-la, que és este dit A partir d'ahir, a finals d'esta setmana, principis de la setmana que ve, tots a funcionar en ple rendiment en les noves responsabilitats, sobretot perquè els he demanat una adaptació rapidíssima a les delegacions noves que cadascú tinga. Evidentment, adaptació rapidíssima perquè només queden dos anys de, de legislatura, dos anys perduts per culpa de la Covid, senyor Prieto. Quines van a ser les prioritats en aquests dos anys que queden de, de legislatura? No, jo crec que perduts no, perquè ha hagut una tasca... Hem, hem sigut capaços de combinar el que ja teníem, garantint totes aquestes inversions, i anem a veure aquests resultats, 90 milions d'euros d'inversions, ho hem dit molt repetidament, i anem a començar a veure els resultats. Van a coincidir en l'espai i en el temps, i és bo que siga en aquesta etapa, perquè és quan més ho necessitem, totes les inversions més importants per a Gandia, i les majors en molt de temps, en quantitat, en volum i, en xifres econòmiques, per a fer que aquesta ciutat, en aquesta capitalitat, despegue i ho faça en, eh, com a referència en primer lloc respecte d'altres ciutats mitjanes de la resta del territori eh, nacional, com a referència a mediterrània. Això va ser... Eh, això va ser el, el rumb de capitalitat que anem a imprimir-li al projecte polític d'estos anys perquè aquestes xifres ens permeten pensar en Gandia com a capitalitat i lideratge els pròxims dos anys rematant tots, totes aquestes consecucions i algunes noves que estaran per vindre i que vos anunciarem també eh, per a culminar un projecte polític que hem vingut treballant aquests dos anys de pandèmia. Hem gestionat la intendència de la pandèmia, la pandèmia no s'ha acabat, ja sabeu que Eh, tenim eh, uns pics en, en repunt d'incidència i això ho hem de combinar en aquesta gestió de les intendències del que ha estat una veritable emergència sanitària. No descuidem aquesta prioritat, però li anem a sumar el garantir totes aquestes inversions, aquests 90 milions d'euros d'inversions, i sense dubte fer-ho, i això ho hem de posar en valor, com ho hem fet aquests dos anys, sense generar un cèntim d'euro de deute. Al contrari, seguim rebaixant deute de l'Ajuntament de Gandia alhora que incrementant el múscul de la capacitat d'invertir. Una de les principals herències que ha deixat Diana Morán com a alcaldessa és precisament... Eh que ha sabut adreçar la situació econòmica. Evidentment, encara estem en una situació molt, molt precària. Senyor Prieto, evidentment, encara també estem en baix la tutela del, del Ministeri en aquest pla d'ajust. Quan podrem llevar-nos aquesta eh, càrrega, aquesta eh, tan pesada que portem sobre el nostre esquema en canvi? Jo vull incidir en dues coses. La, la primera és es que aquests valors de l'ordre i de la seguretat jurídica van a continuar. Nosaltres som un govern d'ordre i ho hem demostrat estos anys. És es un valor que ens acompanya i ha de continuar acompanyant la nostra gestió. I ordre vol dir també seguretat jurídica, una ciutat confiable per als inversors, les, les, oportunitats, els projectes empresarials i els projectes de la capacitat i del talent dels nostres ciutadans que així vulguin vindre i que així se vulguin implantar. Eixa seguretat jurídica i aquest ordre anem a combinar-lo. I després, jo crec que és moment de començar a tornar els esforços que els ciutadans han fet tots aquests anys i l'esforç que ha fet la seva administració per anar posant tots els paràmetres en hora. I això és un valor que també presentem com a credencial en Madrid. Som un ajuntament que està complint amb els principals objectius del pla d'ajust. Això s'ha de fer saber i s'ha de posar en valor, com deia per la eh, període mitjà de pagament a proveïdors, estabilitat pressupostària, suficiència financera, objectius del pla d'ajust. Tot això s'està complint, som un, un ajuntament complidor. Estem incrementant múscul financer, rebaixant el deute i alhora ser capaços de pagar en pocs dies als proveïdors eh, i de tindre una maquinària engrassada que respon perfectament a les necessitats amb oxigen i amb múscul financer que van plantejar en totes les àrees. Jo crec que això és una bona carta de presentació d'un ajuntament en Madrid, amb una aliada que és la nostra ministra, l'alcaldessa de Clariana, que ens obrirà segur totes les portes que necessitem, perquè ja ho farà abans que jo li ho demane, i a partir d'ahir eh, anem a demanar això, igual que estava insistint l'alcaldessa Diana Morán, i precisament per aquesta insistència jo crec que tindrem novetats molt pronte, alguns eh, mecanismes de flexibilització d'aixes condicions, que no vol dir deixar-les de complir, per suposat, per a poder respondre a aquest esforç dels ciutadans. Senyor Preto, sí. gran dia, com bé receptor en aquests moments d'un important paquet d'inversions per part de la Generalitat. Parlem, per exemple, del de programa edificant, eh, Ros de Corella, tota la qüestió sanitària i, evidentment, també ixe nou palau de justícia que s'anuncia per, a, per a Santana. La pregunta ja la vas fer fa un, uns dies, precisament, encara no vostè era, no era alcalde, però sí que m'agradaria conèixer un poc més de detall, què va passar en el districte de Rois de Corella a respecte d'aquesta infraestructura tan important com són els xusgats? Recordem que en aquests moments encara està en transició cap a tindre aquest nou complex sanitari que, evidentment, el, el pulmó, d'alguna manera, que era l'hospital comarcal per a Rois de Corella, va desaparèixer i necessita tindre pues, això, un motor que, que anime aquest districte. Jo vull recordar que aquest govern municipal va heretar el districte de Rois de Corella sense pla B i això no va tornar a passar. Allí teníem una alternativa, nosaltres l'havíem plantejada des de l'inici, que era tot aquest espai sanitari que ara és una realitat, eh, molts milions d'euros d'inversió, 14 milions d'euros d'inversió de la Generalitat Valenciana, són molts diners d'inversió, i a partir d'ahir eh, garantir la viabilitat de tot un districte, però sobretot la presència d'un espai sanitari que treballa en vessants tan importants, tan importants com la salut pública, que necessària és en aquest moment, la salut mental, un dels eixos que hem de treballar en aquesta etapa postpandèmia, eh, i un centre de salut també ampli per a la barriada que ens permeta fer algo molt important que la ciutadania va notar molt, que és descongestionar el centre de salut de Beniopa que està aguantant eh, en una pressió important cartilles sanitàries de eh, pràcticament eh, un terç, més d'un terç de la ciutat de Gandia. A partir d'ahir, no va passar en els xutxats el que vam trobar nosaltres en l'espai sanitari. El que tindrem és que en el moment en què els xutxats se'n vagin, ja hem adjudicat en la Junta de Govern Última que celebrarem el projecte d'obra de l'espai del nou Palau de Justícia i a partir dels terminis d'execució, que són 24 mesos, el govern trobarà alternativa per a l'edifici dels xutxats, perquè Reus de Corella tinga alternativa i viabilitat en aquest edifici també en el moment en què els xutxats s'embatxen. Però parlem de contingut. Exactament quina és la idea que es va d'allà? Una infraestructura de tipus educatiu, sanitari també? No sé. Sobre infraestructura educativa eh, tenim novetats pronte. Ahir no tindrem eh, cap problema ni cap eh, alternativa distinta perquè el govern ja ha pensat també en infraestructures de gaire per al districte. Ahir parlem, eh, d'usos distints, d'usos eh, alternatius i complementaris als que ja tenim, però que sense dubte haurem d'acordar primer amb qui té la titularitat de l'edifici, que és la Generalitat Valenciana. Primer haurem de veure eh, les reformes que puga necessitar l'edifici, si és que s'han de fer reformes en profunditat, i sense dubte, que ja ho, hem, ja ho vam parlar amb el, la Direcció de Patrimoni de la Generalitat Valenciana, del Patrimoni de la Generalitat, els usos definitius d'aquest edifici. No seran eh, usos excloients, al contrari, jo crec que l'edifici es presta a que hi hagi una possibilitat complementària de poder seguir prestant serveis a la barriada que reforcen alguns dels que ja tenim i fins i tot dependències administratives, però està en fase embrionària i sense dubte avançar-ne un eh, seria faltar a la veritat de les circumstàncies. Eh, per part de l'oposició, reiteradament, plenari darrere plenari, se eh, plantejava la senyora Morant la qüestió d'aquella promesa de baixar impostos. Entenc que també aquesta qüestió la va heretar de vostè d'alguna manera com a successor de, de Diana Morant. Eh, I aquest compromís el que va adquirir d'alguna manera Diana Morant, eh, no sé si és possible, evidentment, però si eh, la seva intenció és a e iniciar esta qüestió al llarg d'esta de legislatura seria possible? Com, com ho veu? Va en les peticions que se puguen fer de tornar els esforços que els ciutadans han fet i en aquests mecanismes de flexibilització. Flexibilitzar el pla d'ajust vol dir que la pressió siga menor per a tots, per a les institucions i per als ciutadans. Jo vaig a perseverar en aquesta demanda de l'alcaldessa de flexibilitzar els paràmetres del pla d'ajust i sense dubte de eh, anar demostrant que el compliment de l'Ajuntament té resultats. Resultats bons per a l'administració, perquè l'administració pot funcionar millor, i resultats bons per als ciutadans, perquè saben que, confiant en aquest esforç que donen a la ciutat, la ciutat els torna també una forma d'orgull, que és una forma de poder seguir contribuint en una menor pressió als serveis públics de la seva ciutat. Anem a perseverar en aquests mecanismes, però sense dubte jo espere que quan el govern municipal i el govern de Gandia plantege una proposta damunt de la taula, tinguem lleialtat de l'oposició i sense dubte una corresponsabilitat a aquesta confiança que el govern vol de tots per a poder empentar en favor d'aquesta solució de Gandia que jo vull recordar que ja tenim perquè vam dir que alçaríem l'Ajuntament, el vàrem alçar i crec que eh, complint la paraula del que hem sabut fer i hem sabut eh, complir fins ara eh, la ciutadania podrà entendre que també complirem amb el que puguem prometre en aquest sentit. Senyor Presidente, vostè és faller, eh, també portava la delegació de, de falles a Gandia, i sa responsabilitat en l'actual context sanitari em considera viable, possible, inclús adequat, que el col·lectiu faller m’emprenga i ses falles eh, fora de, de context en el mes de, de setembre i sobretot també mencionant que hi ha ciutats com a, per exemple Xàtiva i altres ciutats molt falleres que han declinat precisament per, per por al que pugui passar eh, celebrar i ses festes. Vostè creu que i ses festes s'haurien de celebrar ara dia? La vida ens ha canviat a tots, no és com la coneixíem i tampoc les festes van a ser com les coneixíem, però no per als fallers, per a la vida en general i la, la rutina de la ciutat perquè vivim en la situació en què vivim. Del que se tracta no és de celebrar les festes, l'Ajuntament no planteja una celebració de la la fira i festes, no planteja una celebració de les falles, planteja una recuperació emocional on les falles puguen tancar un exercici, els sectors econòmics que viuen de la festa puguen tindre aquesta viabilitat i aquests ingressos que no tenen perquè van ser els primers en tancar i jo crec que el col·lectiu faller i els col·lectius socials, cívics, culturals, festius, han demostrat que tenen tota la responsabilitat i tot el trellat primer per assumir les circumstàncies, per a eh, poder reaccionar al fet que van ser que els primers col·lectius en tancar i sense dubte per a poder reposar-se en aquest sentit de recuperació emocional que és retrobar-nos en un format distint, nou, que ens permeta que se puguen celebrar unes falles en contenció, en espais acotats, en aforament, en distàncies, tal i com ens marque la norma sanitària, amb l'imponderable, evidentment, que la, evolu la evolució epidemiològica és molt incerta i uns mesos tenim una incidència molt millor, així l'hem tinguda molts mesos molt positivament com a referència de la millor comunitat d'Espanya i que hi ha altres mesos on la mobilitat i els contactes imposa un altre tipus d'incidència pitjor que ens fa prendre determinacions, o els fa prendre millor dit a les autoritats sanitàries, determinacions més contundents. Però no s'està plantejant que se facin celebracions a l'ús. Ningú planteja les qüestions en eixos termes perquè no ens estem menejant en el temps de la vida que teníem abans de la pandèmia. Anem a celebrar en contenció. En el cas de les falles, a tancar un exercici en el moment en què les autoritats sanitàries ens ho indiquen, tal i com s'està plantejant en el calendari que tenim aprovat, que és a inicis de setembre, eh, com s'havia pactat en aquesta taula amb la Conselleria de Sanitat, on estan els mateixos fallers, i en el cas de la Fira, com hem fet ja el Festival Mira d'Arts al Carrer o els espectacles que hem anat programant. Que ningú pense en una fira com abans. Almenys en guany no. Que ningú pense en unes festes com abans. Eh, almenys en guany no. Ja tindrem temps d'això. Del que parlem és d'una retrobada en les circumstàncies en què puguem fer-la sempre, sempre més estrictament del que marca la norma per a que ningú tinga cap dubte. Senyor Prieto, el respecte d'una gran infraestructura també pendent de la sanitat a la nostra a la nostra comarca en general, i tan polèmica després d'aixa sortida de, s'ha des, desmarcat d'alguna manera el compromís. Estem parlant de la CV60 i la prolongació de l'autovia de, del Morquí com a alcalde de Gandia. Quina, és la seva postura, quina creu que ha de ser la postura de la nostra ciutat? Gandia no pot deixar perdre l'oportunitat de la connexió, la vertebració del territori, sense dubte, el, el, la continuïtat d'aquesta infraestructura que se va projectar amb el túnel de la Olleria, que ens connecta amb l'interior, que ens vertebra amb aquest corredor mediterrani que ha de passar eh, prop d'aquest enllaç i, sense dubte, com a espai d'oportunitats i finestra de eh, noves ambicions de les nostres empreses i del nostre teixit productiu, però també dels nostres ciutadans. Jo no vaig a anar a les dicotomies d'enfrontament. No me correspon i crec que no és el sentit de les infraestructures. Que totes les infraestructures generen un impacte, sí, però totes les infraestructures el mitiguen. Que totes les infraestructures eh, han de generar eh, una certa, un cert debat social, faltaria menys. I també te, vivim en un sistema garantista que permet que els ajuntaments, que han estat passant informació a la conselleria per a que la conselleria fera el millor traçat, tinguen ara ocasió de poder alegar per a que els projectes siguen eh, fruit d'aixa voluntat de consens entre els qui redacten i els ajuntaments per on passa. Però Gandia no pot deixar passar aquesta oportunitat i ahir vam veure que la Federació d'Empresaris va ser capaç d'acordar i els sindicats van ser capaços d'acordar amb la Federació d'Empresaris, pensen distint, però s'han unit per una ocasió que jo crec que és històrica. Jo no havia encara ha fet les meues primeres passes com a ciutadà en ús de raó i ja teníem un consorci de les comarques centrals que era capaç de reivindicar infraestructures tan importants com esta. Perseverem en el que necessitem perquè este és el moment estratègic històric de pensar en les infraestructures que ens vertebren i ens connecten com a espai d'oportunitat sinó com a espai de divisió senyor sí, Pretol, precisament també una de les infraestructures importants per a la nostra ciutat, de, en aquest cas de tipus turístic, que estem parlant d'aixer glamping, d'aixer camping en glamour, eh, una declaració d'impacte ambiental que en aquests moments encara no, no s'ha decidit, la ciutat necessita una infraestructura com aquesta, senyor Prieto? La ciutat necessita totes les infraestructures que siguin capaces de pensar i d'ambicionar un futur on tinguem eh, complements a aquesta magnífica platja que tenim, a aquest eh, potent sector turístic que treballa, que treballa bé, que s'està deixant la pell l'any passat i un any, en eh, reforçar aquesta imatge de platja segura, de destí confiable. Crec que la prova està en les bones expectatives en les que, malgrat l'evolució de la incidència, anem treballant perquè s'està fent bé, eh, tenim entorns segurs, es treballa de manera segura en els bars, en els hotels, en els restaurants, en tota la infraestructura que Gandia té, i aquesta infraestructura necessita complements. Evidentment, jo ho va dir l'alcaldessa, complements sempre respectuosos amb l'entorn, a partir d'ahir tots els projectes sempre s'adapten i eh, hi existeixen els tràmits i les declaracions d'impacte ambiental per a que això passe i efectivament nosaltres eh, a deixar seguir el camí d'aquest expedient i a deixar també aquesta eh, sensació de ciutat confiable per a les inversions en el doble sentit d'ordre i de seguretat jurídica de que jo parlava abans. Sí, però també ja per acabar pràcticament l'entrevista, el senyor Martínez Dalmau, el conseller de, de Vivenda, va passar fa uns dies per així, per aquesta casa, va comentar la possibilitat, eh, més que pràcticament segura, que Gandia siga eh, re, nova eh, de, de l'Arrur per a desenvolupar la zona de, de Corea. Entenc també com a, com a veí de la, de la zona, que vostè ha tingut alguna cosa que veure també no? en aquest negoci. Va ser una de les últimes coses que vam deixar preparades en la meva responsabilitat de tinent d'alcalde de Corea. Eh, M'agradaria molt que Corea fora el, el següent arrur, voldria dir que Gandia seria la ciutat amb més arrur, però vull que se pense no solament en l'arrur, en, en lo importantíssim que seria per a la nostra ciutat, vital que això fora una consecució possible, ojalà siga així Tenim el millor projecte tècnic sense dubte dels que s'han presentat, me els tècnics a mi, però és que prèviament s'ha fet un esforç enorme amb eh, administradors de finques per a les comunitats de propietaris, amb eixos informes d'avaluació dels edificis, perquè teníem eh, un estoc immobiliari, un parc de vivendes de més de 50 anys molt envellit que necessitava d'eixos informes per a poder optar a subvencions, fins i tot vivendes de particulars, eh, vivendes sense comunitat, vull dir, i també s'havia fet un esforç enorme amb el col·legi d'arquitectes. Tot això va permetre un potent pla tècnic que m'agradaria que es pensara en un projecte de vertebració de tot l'eix Parc de l'Estació, Estació de Renfe, Carrer Perú, eh, tota aquesta zona de Corea en la que necessitem actuar va quedar pendent d'algunes legislatures passades i crec que és l'eix vital que Gandia necessita. L'entorn de l'estació, eh, la remodelació interna, perquè estem actuant en dins de les cases, d'ahir la potència d'este pla per a que la ciutadania ens entenga, ens permet actuar dins de les vivendes, perquè hi ha una subvenció per als propietaris, però també fora perquè tot el que s'actue dins té un percentatge de repercussió sobre l'entramat i la, la regeneració urbana de Gandia. I això és l'obsessió que jo tinc, que això de Corea puga eixir i que l'eix parc de l'estació Perú siga la gran transformació d'esta i de la legislatura que ve perquè siga el nou eix vertebrador de Corea i de Gandia. I l'última, senyor Prieto. Estem parlant de que encara falten dos anys per a la final de legislatura, però les eleccions estan pràcticament ahir. Evidentment, i encara sé que és molt pront per a preguntar-li al respecte, però el més lògic, evidentment, siga que vostè encapçale la llista socialista a les pròpies eleccions a Sierra el 2023. Jo el lo lògic, doncs pues ja no crec en el lo lògic, perquè jo fa 48 hores era regidor de govern interior i ara sóc alcalde de Gandia. No sé el que serà d'ací dos anys. Jo estic a disposició del Partit Socialista, evidentment. Eh, seria un honor liderar la candidatura, igual que ho ser alcalde de Gandia, però a mi el que me correspon ara és gestionar pas a pas. Eh, quan lleguem a ese río cruzarem ese puente però jo sóc un servidor molt humil del Partit Socialista i jo me dec eh, al partit i estic a disposició del que el partit vulgui. José Manuel Prieto, nou alcalde de Gandia, desitjar-li, evidentment, molta sort, donar-li la benvinguda, agrair-li que la primera entrevista a una ràdio i a una televisió ha sigut precisament a aquesta casa i, evidentment, eh, gràcies al seu treball i desitjar-li també molta sort perquè, evidentment, el, el seu treball i el resultat d'aquest bon treball serà positiu per a, per a la nostra ciutat. Moltes gràcies i que pugueu contar molt bones notícies a partir d'aquests anys. Gràcies.